Terrassa Gastronòmica és un projecte que té la missió de dinamitzar el turisme gastronòmic de la ciutat, tot recuperant els productes autòctons, redescobrint les tradicions i treballant-les amb innovació, creativitat i un toc de modernitat. L'objectiu: posicionar Terrassa com a referent i capital gastronòmica del Vallès Occidental i com a ciutat d'interès gastronòmic a Catalunya. Terrassa Gastronòmica és un col·lectiu que neix l'any 2010 i és una iniciativa de diferents gremis, hostaleria, flequers, xarcuters, de productors, de productes de la terra, dels mercats i també dels dos serveis de l'Ajuntament, el de turisme i el de medi ambient. La nostra col·laboració des del gremi és totes les activitats que a dia d'avui estem fent posades en aquest calendari, en aquest context de Terrassa Gastronòmica. Forners i pastissers de la Terra som un grup de forners i pastissers de la ciutat de Terrassa que, juntament amb Terrassa Gastronòmica, hem volgut fer valdre els productes ecològics i de proximitat que es cultiven a la nostra ciutat. En aquest cas és un pa d'espelta ecològica a la finca de Can Arnella. Aquest projecte l'hem de valorar molt positivament, ja que estem donant uns valors afegits amb uns productes ecològics, de proximitat, sense additius, sense conservants, sense químics, que penso que socialment i gastronòmicament afavoreixen molt la nostra ciutat i sobretot a la gent que els consumeix. El Vallès és una comarca rica en molts productes, que ens porta producte d'horta, producte com el mató d'ullastrell, el recuit, el formatge cendrat, la mongeta del ganxet, el cigronet menut, la palaudina, la mistela d'ullastrell, el vermut i el vi ranci, l'oli d'ullastrell, l'oli d'ullastrell bacarut, recuperat recentment. Llavors tenim el pa d'espelta i tota una sèrie de productes com els rocs damunt i tot això conforma un ventall impressionant de possibilitats de cara a la nostra gastronomia. Us hem proposat aquest hummus de cigronet menut, ve acompanyat d'un tomàquet confitat de Montgrí i llavors porta una salsa de iogurt, amb cogombret, cebeta. Continuem amb la mongeta del ganxet, amb uns espinacs frescos, aquest bacallà cuit a baixa temperatura. Acabem amb unes postres típiques, el cremós de mató d'ullastrell amb mel i uns carquinyolis. Martialis és un projecte de recuperació de la vinya vallesana. Teníem la pretensió des del primer moment de fer un vi de qualitat al Vallès Occidental, un vi que poguéssim oferir als restaurants i que es pogués trobar als comerços. Hem incorporat un tant per cent de fusta que el fa un vi molt més complex i esperem que agradi. Es tracta d'un monovarietal, macabeu, i amb unes característiques de la vinya molt vella i fa que se surti aquest vi d'aquestes qualitats. A la verema agafem tot el raïm per caixes, tot manual, i fem una selecció, fiquem tot el raïm en una càmera perquè baixi la temperatura i conservi tots els aromes. A partir d'aquí fem un sangrat i fem una petita premsada. I a partir d'aquí fem 500 litres en dipòsit d'acer inoxidable en 4 mesos d'Elias, amb batonatge, i 300 litres en barrica. A partir d'aquí van esperar fins al mes passat, que són sobre uns 7 mesos, i després van fer el cupatge, van embotellar i ja tenim aquí el Gran Martialis 2011. Trobareu més informació sobre Terrassa Gastronòmica a www.terrassa.cat/gastronomia.